Els socialistes sempre hem treballat en els barris i hem treballat pels barris. Però avui us vinc a dir que, a més, cada cop treballarem més des dels barris. És des de la proximitat dels barris que aconseguirem una Barcelona amb més prosperitat, amb més cohesió social i amb més integració i convivència. Mireu, nosaltres en els barris impulsarem els consells de barri. Per tant, els òrgans a partir del qual és la taula on hi ha present l'Ajuntament, els seus districtes, amb tots i cada una dels representants de les entitats del barri. I aquest és un òrgan fonamental, és la taula de treball per fer el seguiment de tot el que va passant en el barri. Els problemes de convivència i els seus reptes, els equipaments que s'han d'anar construint. Tots aquests aspectes, l'àmbit de debat, l'àmbit de seguiment, són els consells de barri. Per tant, impulsarem consells de barri, farem plans de comunitaris en tots els barris de la ciutat. Els consellers del Partit dels Socialistes sempre tindran assignat la responsabilitat de vetllar i defensar tots i cada un dels barris. I per tant no hi haurà cap barri que no tingui un conseller responsable, no hi haurà cap conseller que no tingui un barri assignat. I garantirem la proximitat de nous serveis i equipaments. Per tant, és a partir dels barris que nosaltres diem que hi ha d'haver un centre esportiu com a màxim a 10 minuts de tots i cada un dels domicilis. És evident que nosaltres haurem de garantir que com a mínim hi hagi un pati d'escola obert fora dels horaris escolars en tots i cada un dels barris. I per tant estem dient que hi haurà com a mínim 73 escoles que tindran els seus espais oberts a l'ús de les entitats, de les famílies, de tots i cada un dels barris. És també a partir dels barris que diem que nosaltres establirem centres culturals polivalents associats en els centres cívics en tots i cada un dels barris. Aquest és el nostre objectiu. I també, per exemple, espais de jocs infantils o ludoteques adequades a diferents trams d'edat també és un dels objectius que nosaltres hem d'aconseguir en aquesta unitat bàsica de convivència que són els barris. Aquí a Trinitat Nova dic que la millor manera d'estimar Barcelona és justament estimar-se al barri Trinitat Nova. Moltes gràcies.